El llibre l'ha escrit la periodista Maria Coll i la publicació està a càrrec de Marc Castelric, periodista Policia de Ivetra Ràdio. Gràcies. Estudiant un poc més enllà del que diu el llibre, diu-vos que la relació de la Mariona amb la penya començava ja de ben jove. El seu pare, Miquel Àngel Forcantell, fou un dels impulsors i un dels primers socis de la penya. Amb ella respirava personalisme per quatre costats. El primer acte de la penya en el que va participar la Mariona fou el 2012. Ella tenia 16 anys, fou un col·logi de un futbol femení, amb altres jugadors del Barça, com aleshores la Melissa Nicolavi i la Cristina Torrecilla. I dic que fou de les primeres oportunitats que es va fer una xerrada d'un futbol femení aquí a Mallorca. 2 anys després, la Mariona signava pel Barça i des de llavors, diverses vegades a l'any viatjaren fins a Barcelona per veure la lliga, tant a la ciutat esportiva com Camper, com el Johan, com el Camp Nou i ara darrerament els Lluís Companys a Montjuïc. El 2018 posats en marxa una gorrada d'iniciativa que vaig acabar bé, una recollida de signatures perquè l'històric centenari camp de futbol d'Escolacó incorporés el nom de Mariona Jordantell Oliver, 2.700 signatures de particulars i 80 entitats s'hi adheriren. Fou una resposta contundent que en el 2019, amb una plenària a l'Ajuntament de Felix, se va ratificar i se va validar. El 2020, en plena pandèmia, es posava el nom de la Mariona al camp i així es complia definitivament l'iniciativa que va promoure la penya Bessó i Fortamarells. Un any abans, el 2019, uns 50 penyistes viatjaren fins a Budapest per veure la primera final de la Copa d'Europa que jugaria el Barça, que dissortadament no podien guanyar. El 2021 sí que la van guanyar i va ser a got a got, malgrat fou a porta tanjada. El 2022, molts dels nostres penyistes foren presents a 2 partits màgics del Camp Nou, davant del Real Madrid i davant del Wolfsburg, en 2 eliminatòries de Champions on assistiren més de 90.000 espectadors. El darrer sent el rècord mundial en 91.648 espectadors. Aquell any, una trentena de socis anaven a Torino, a Itàlia també a veure la final. Es tornaren a topar amb l'equip de Lió. L'any passat va caure la segona Champions a Eindhoven, a Holanda. Ja hi eren també una trentena de socis d'Estamarells. I el 2023 la Mariona guanyava en la selecció espanyola del Mundial de Futbol d'Austràlia. La penya Estamarell va estar al costat de l'Ajuntament de Felix per muntar una gran pantalla que omplia de gent al centre cívic de Porta Colom, que comprovava com Mariona Jordantell es proclamava campiona del món. I per anar acabant, la mobilització més brutal que ha fet mai la penya fora de Mallorca tenia lloc el passat mes de maig. La penya Bessó i Fortamarells va organitzar per 200 socis i seguidors un desplaçament a Bilbao per veure guanyar a Sant Mamés la tercera Champions del Barça i a la fi derrotar a l'Olímpic de Lió. Aquest fou el darrer gran partit de la Mariona amb el Barça, fou un cap de setmana que tots recorden, fou espectacular. Volem agrair a Mariona totes les vegades que ens ha aportat detalls que havien demanat quan hem organitzat els nostres esdeveniments. Moltes gràcies. Després d'aquesta introducció, ja donant pas a les vertaders protagonistes d'aquest acte, la Mariona, la Laia i la Magda. Endavant. Mira, on són tots. Les protagonistes són elles, això. Estic encantada de compartir aquesta taula amb elles. Jo només dir-vos que és un llibre que m'ha agradat molt i a vegades quan penses en com pots presentar un llibre sense fer molts spoilers, jo crec que tenim un llibre que, així com el anava llegint, me n'anava donant compte que és la primera vegada que crec que una futbolista com la Mariona parla tan clar. I dic com la Mariona perquè crec que tots la coneixeu bastant, jo no tant com vosaltres, però la que la conec m'apareix una persona bastant discreta i és de les jugadores que xerren en el terreny de joc, que xerren a la gespa, no? I que jo ho sé, com a periodista, que és difícil fer-li una entrevista, per exemple, i que no és de grans titulars, no? Però en canvi en aquest llibre, crec que, i supos que per aquesta complicitat que ara veureu amb la Laia, han trobat la manera de parlar de tot, de fer-ho amb calma, de fer-ho, suposa, en la distància que segons quins esdeveniments mereixien, i jo primer de tot es volia demanar a elles dues com ha estat fer aquest llibre. Sé que ha estat a partir de converses i m'apareix xulíssim que sapigueu com arribam a tenir avui aquest llibre en les mans. Bon vespre a tothom i gràcies per venir. El llibre, perquè entengueu un poc com va ser la història, va ser la idea de l'editorial, la Tània, que hi ha la Marta per allí.
I a partir d'aquí, na Laia i jo me vàrem començar a trobar quan podíem, les nostres agendes ocupades, i jo li contava coses i després ha estat feina bruta seva d'organitzar, de posar ordre, de donar-li sentit a totes les coses que li contava. I bueno, la veritat és que per jo va ser fàcil perquè era a un bar, amb una gravadora, només la Laia, i va ser fàcil i molt còmode per jo, i la feina l'ha fet ella. La feina també l'has fet tu, També l'has fet tu, que la Mariona no només ha validat el llibre i se l'ha llegit i ha donat veracitat al relat, sinó que ella ha estat molt implicada en tot el procés, rellegint, canviant coses, expressions, no? Jo de Barcelona que faig servir, que ella d'aquí de Mallorca que no feia servir, o al revés, coses que ella deia que deia no tinc ni idea de què vol dir exactament això, és una polissó, no? Em deia que era de petita, però ho ha fet molt fàcil perquè realment ha fluït molt i era parlar i no hi ha hagut barreres en res d'això no vull parlar o no posis això o no expliquis l'altre, no, s'ha mostrat natural tal com és ella i crec que és un dels valors del llibre, que realment pots sentir-te que ets futbolista. A vegades li deia, quan estàvem posant en ordre tot i anava escrivint, dic no sé si m'estic flipant massa a vegades en algun sentit, perquè m'estic fent sentir futbolista gràcies a la teva generositat d'obrir-te tant i d'explicar. És un llibre que està en primera persona, és a dir, que ets història de na Mariona i que sents na Mariona que t'explica mentre el llegeixes, i també és un llibre que està dividit en tres parts. La primera té un nom dels seus cognoms i crec que és una part molt xula i que veus molt reflexada na Mariona. El vincle que hi ha hagut de la família de na Mariona no sempre a nivell persona i també a nivell com a professional, i també a mi m'ha agradat molt veure en el llibre que és molt falanitxera, i és molt falanitxera per trets que té característics que crec que compartim, i també és molt falanitxera per com representes falanitx allà on vas. I clar, d'aquesta primera part hi ha persones que hi són sempre, que són familiars, i després jo crec que sempre, no? Ton pare, que fins i tot el llibre comença amb un fragment d'una cançó de Loquillo, que crec que té un vincle amb ell, no? Sí, és una cançó quan jo jugava a Palma en el CIDE i anàvem sempre en el cotxe, en aquells moments no connectàvem amb mòbils, hi havia CDs, no? I jo sempre deia els meus CDs, i de tant en quant mon pare em podia triar un, i una cançó que ell sempre posava i volia era la de Loquillo, de Cadillac Solitario, i bueno, el llibre comença contant aquesta anècdota i amb aquesta cançó que té aquest sentiment especial. Clar, és que ara xerrant d'una jugadora que és campiona del món, que va guanyar tot amb el Barça, han repassat aquí els palmarès, que és jugadora internacional, que és jugadora de l'Arsenal, però en el llibre, clar, coneixent la Mariona, quan va començar a jugar aquí, quan vas guanyar el primer títol, no, amb aquell equip mixt, que jo me'n record que jo era petit i van venir a l'Ajuntament a rebre els vols, no, que havíeu Cotxes descapotables, és que ja va ser espectacular, jo me'n record com una cosa espectacular. I clar, el llibre comença de molt de detalls d'això. Ta mare també ha estat important, no? Sí, hi havia coses que quan repassàvem, sobretot coses de quan era més petita, ja posen ja les rares. Que, òbviament, jo, bueno, la Laia també ho pot dir, la meva memòria en segons quines coses és molt dolenta. I amb anècdotes o coses més de quan era més petita, no, que surten coses en el llibre, doncs han hagut d'ajudar gent que té millor memòria que jo i que se'n recordava millor que jo, i na Laia s'ha encarregat de xerrar amb ma mare, amb el Sebastià Arbona, amb gent. Clar, és que aquell equip us entrenava en Sebastià Arbona, no? Sí. Laia, clar, de tot això que has conegut d'aquells anys que va començar a Maria i de la seva família, que t'ha sorprès o com la veus en perspectiva? Bé, el primer de tot dic que no s'entendria la història de la Mariona sense la Maria i en Miquel Àngel, perquè realment la passió que ells han tingut i sobretot el fet de deixar-li triar el camí ha estat imprescindible per avui poder estar aquí presentant el llibre d'una de les millors futbolistes del món, però sobretot el que més m'ha agradat poder conèixer com l'he conegut a la Mariona és que no ha perdut els seus valors que li ha inculcat la seva família, no només els seus pares, en Miquel, sinó tota la seva família, els Oliver, que són imprescindibles en la seva vida, veure com segueix tinguent aquests valors i com continua sent una persona de casa. Tenia moltíssimes ganes, em fa molta il·lusió avui ser Felanitx, perquè tot el dia parlava de Felanitx i fins i tot recordo un dia que li vaig preguntar on vas de vacances i es va com ofendre, vaig a casa, a Mallorca, de vacances perquè no hi puc ser i com liquida tant aquesta terra i com continua sent una persona de Felanitx és sens dubte la millor ambaixadora que pot tenir aquest poble. És que tu quan decideixes començar a jugar a futbol, que va ser normal, perquè tu tens un germà, el teu germà jugava, tu també.
Sí, a mi no tothom ha pogut tenir la sort que he tingut jo i no ha estat la història de tothom, però a mi ningú mai m'ho va dir que el futbol no era per això, no era per nosaltres. Jo volia jugar i m'han dit, juga. I per això sempre va ser molt normal, inclús quan vaig començar a jugar a Felanitx era l'única nina, després quan vaig anar a Manacor sí que érem 2 o 3, però era que sempre ho he tingut molt fàcil en aquest sentit i m'he sentit una més i respectada i estimada. En el llibre dius que en Soqui pots xerrar menys de futbol amb el teu germà. Llàstima, jo no sé qui avui, perquè no pots picar. Sí, però no, òbviament el meu germà és una persona molt important per jo i mos piquem, però sempre em respecta i sé que sempre vol el millor per jo. I de Felanitxera, i supos que això t'haurà sorprès, clar, ella va molt bé, compta-ho tu, però la festa de Sant Agustí és prioritària en molt moment de la teva vida, no? Quan tu te diu que Sant Agustí comença a les 7 de matí i acaba a les 7 de l'endemà de matí, què penses? No, va requerir una operació de creuats per poder anar a la festa de Sant Agustí, espero que em convidi a les properes festes de Sant Agustí perquè tothom en parla i ja quan molta de la gent em diu ja t'ha convidat a les festes de Sant Agustí perquè realment es veu que eren molt importants per ella. No sé què feu aquí a les festes de Sant Agustí, però a veure com ho expliqueu, a veure si m'ho expliqueu. De 7 a 7 dona per fer bastantes coses. Jo igual no hi seré, però... Jo no sí, vull dir que amb això que Felanitx és molt present, també. Sí, no, òbviament, a la meva família, els meus amics, tot el poble, jo sempre m'encanta tornar i crec que tinc molta sort de ser d'aquí, també la gent me diu no, però quan tornes, i jo sempre ho dic que tothom me tracta sempre superbé, amb molt de respecte i així em fa sentir molt estimada i tinc sort de ser aquí. Avui en dia encara crec que quan te demanen a vegades, no, avui sentit que et feien una entrevista i te deien segueixes el Balears, no sé qui, tu deies bé, jo segueix que el Collerense, no? Perquè a nivell de futbol professional tot comença amb el Collerense. Sí, jo crec que a dia d'avui el Baleares a nivell de futbol femení per ell que està anant millor, però no, jo, na Patri, na Cata, na Vir, la nostra generació un poc més hem crescut en el Collerense i gràcies a una colla van tenir l'oportunitat de jugar a primera, de començar, no a ser professionals, òbviament, però a jugar a sèries. Jo no vull fer gaire spoilers, crearé hype en el llibre A, jo què sé, el gol que li agrada més a sa mare de la Mariona, o un partit molt especial perquè van anar els seus padrins, però sí que hi ha una cosa que ha sortit a les notícies de molt de mitjans, per tant crec que la poden tractar, i és que des que ha sortit el llibre, quan tu fitxes pel Barça, pares estar a punt de fitxar per un altre equip. Això ho podem explicar o has de llegir el llibre? Jo crec que ha sortit per nosaltres. Explica-ho. Bueno, jo jugava en el Collerense fins que vaig acabar segon de batxiller, tenia 18 anys i després tenia clar que me'n volia anar a Mallorca perquè volia estudiar CAFE i aquí no podia. I en aquell moment de Virginia Torrecilla jugava en el Barça i me deia te quiere fichar, però ningú me deia res. I clar, jo havia de fer matrícula de la universitat, seria pis i l'equip sí m'havia cridat just abans d'un examen de selectivitat per ser base Atlètic de Madrid. I m'han dit, tal dia has de contestar, perquè si no m'havien de cercar altra persona. I 48 hores de contestar a l'Atlètic de Madrid, que òbviament els anava a dir que sí, perquè era una oferta real i formal, doncs me va cridar el Barça just a temps. I tanta sort. I aquí comença una sort. No sé què sentit aquí teu, si tinguessin... El meu padrí segur que ja està com... Ja pensava, però el meu pare segur que no. Clar, i aquí comença una vida professional que en el llibre també hi se pot veure i na Laia també, que segueix el dia a dia del Barça d'ara, tan diferent, no? El Barça que tu te trobes, tu has estat present en la construcció fins a arribar al dia d'avui. Jo crec que això per això també és important, no? Aquest llibre de quan tu arribes a com ha estat quan tu l'has deixat. Sí, al final ja quan t'arriben al Barça és un equip que ja està guanyant lligues però no és un equip professional. Entrenar amb hores baixes, viatjar moltes hores en bus, staff curt i bueno, sí que òbviament amb aquests 10 anys han canviat moltes coses. Jo crec que l'exemple més clar és quan jo vaig arribar amb els de la Champions és un reial. Jugau, disfrutau, cap pressió i ara òbviament la Champions és l'objectiu.
I això és un poc l'exemple de com ha estat el canvi durant el temps que jo he estat i el canvi que hem viscut en el Barça. Sí, jo recordo que m'explicava coses quan va arribar que pensava, no m'ho crec, que s'hagués de portar l'aigua, que anessin amb les maletes amunt i avall, que s'haguessin de rentar la roba, equipacions de nois, no de noies, i ara quan veus l'evolució que han fet, evidentment amb aquestes petites coses, amb aquest treball invisible, però també ho parlàvem i ho comentem al llibre, com van canviar a nivell d'entrenaments, físics també, d'alimentació, com aquest equip s'ha fet gran, no et fas gran, no ets de guanyar Champions perquè sí, d'un dia per l'altre, i és molt curiós saber com l'evolució, totes aquelles petites coses que des de fora moltes vegades no es veuen per arribar a ser un equip campió, i ell en particular que ja té 3 Champions, i també amb la selecció espanyola, que és campiona del món. Clar, és que tot això, jo mirava dades, no? De quan tu comences en el mini, quantes persones us venien a veure? És que parlem dels primers partits de la ciutat esportiva, el dia que hi havia més contra l'Espanyol, 100 persones, però era el dia del derbi, no? Que era com més 100 persones que es guanyava una lliga, però si no, és que no hi havia ningú, no hi havia ni pràcticament graderia. I al final una generació com Bled, dos Camp Nous, que han fet els rècords del món i que ha mobilitzat més de 50.000 persones per anar a una final a Bilbao, o les 15.000 de Turí, és a dir, han fet un canvi de la història del futbol femení, l'han canviat perquè era impensable, és que no diré fa 10 anys, no? Fa 4 anys era impensable que hi haguessin aquestes mobilitzacions, i que els nens també, i ara em fa molta gràcia, que puguin portar samarretes amb el nom de la Mariona, no només Messi, Busquets o jugadors Lewandowski, Pedri, no, que vulguin les noies que siguin referents, que s'han convertit en referents. Hi ha una anècdota, i no l'explicarem perquè si no t'arreta, però que també està relacionat amb el nom Mariona, Mariano, crec que aquesta és la conducció de la història del món. També està molt bé. Clar, amb tots aquests anys el futbol femení ha canviat, s'ha situat en el mapa. No només són totes les persones que ja el segueixen, sinó aquesta professionalització que viviu dins el vestidor. I clar, i després de 10 anys, en el llibre també ho expliques molt bé, crec que és una oportunitat, tu has de prendre la decisió si quedes en el Barça o te'n vas. Sí, aquest sí que no vaig dir-li a la Laia de no xerrar d'aquest tema, però aquest sí que li deia, no em poden xerrar. Era paral·lel, no? La decisió mentre fèieu el llibre. De fet, quan comencem a escriure el llibre no havia pres cap decisió i vam haver de canviar temps verbals després al final, perquè clar, no és el mateix parlar del Barça quan s'hi continua sent que un cop ja has marxat. Sí, això estàvem fent-lo del llibre mentre jo estava prenent la decisió, i això sí que era... Aquests capítols hem d'anar tirant cap enrere, perquè no... Òbviament és una decisió difícil sortir del Barça després de 10 anys, on estàs guanyant tot, estàs jugant, ho tens tot a Barcelona, i va ser una decisió complicada, però simplement s'explica un poc per sortir de la zona de confort, per tenir nous reptes, una cultura diferent, un idioma diferent, i intentar aconseguir títols nous que no tens, i la veritat és que aquests mesos a Londres estan molt bé. Laia, com ho vius tu tot això? No, fins i tot quan ja havia pres la decisió que marxava va ser doncs anem avançant capítols perquè al final teníem una data d'entrega, després ja també s'anava amb la selecció d'estiu, començava una nova vida a Londres que llavors era com més complicat agendar trobades, però em deies que no puc parlar perquè no soc conscient que he pres aquesta decisió, no soc conscient que marxo, i fins que no va haver jugat el seu últim partit amb la samarreta del Barça, fins que no havíem fet la feina, que era una cosa que l'obsessionava, marxar per la porta gran, marxar complint l'objectiu de guanyar aquest boqueret històric, no em va poder parlar, va haver de deixar passar unes setmanes, i després va ser, vale, ara ja crec que em puc parlar, que em puc cuidar, perquè no n'era conscient, i això demostra com de difícil va ser prendre aquesta decisió, que jo crec que és una decisió molt valenta i que l'honora com a persona, perquè el camí fàcil segurament era quedar-te a Barcelona, a la teva zona de confort, i crec que aquesta decisió de voler marxar no tothom la prendria i que és molt valenta. El llibre té 3 parts, la primera és dos cognoms, que el Talló Oliver, la segona és la futbolista, i la tercera part, que a mi que m'ha sorprès més, no me l'esperava, és la dona futbolista, i aquí sí que ho expliques tot, i no només tot això que explicar, sinó també aquests darrers anys que heu viscut en la selecció. Sí, al final, no és un secret tot el renou que han tingut voltant del futbol femení per tema de la selecció, i òbviament eren uns temes que havíem de tocar i que s'han tocat, i ja hi ha la meva
opinió personal en el llibre, però jo l'únic que desig i espero és que s'acabi aquest renou i que puguem estar tranquil·les, en calma i jugar i guanyar. I tant. Laia, expliquem-nos quina Mariona has descobert d'aquest llibre. Jo crec que he descobert la Mariona que coneixeu tots aquí, la Mariona que continua sent la Mariona, que no ha canviat els seus valors, la seva manera de veure la vida. M'agrada molt perquè està molt preocupada, no? Que ho faré un cop em retiri, que no és que no vulgui retirar, que li queden molts anys, però sobretot també em deia ara quan veig les noves generacions sempre els hi dic, perquè clar, ara hi ha una generació de futbolistes que ara pugen, que tenen 18, 19, 20 anys, que ja han arribat i han tingut unes condicions per les que elles han hagut de lluitar durant molts anys i de dir-los a aquestes noies, a aquestes futbolistes que sapigueu que això ens ha portat molta feina i que vosaltres heu de seguir treballant, que no us penseu que ara ja per arribar a l'elit ho teniu tot fet, i m'agrada molt com a periodista, com a amant dels esports, veure que una esportista com ella segueix mantenint aquests valors i aquesta manera de ser, aquest pensament que crec que al final ens fa millor com a societat. Mariona, tu no sé si has descobert respecte a aquest llibre. He recordat coses, anècdotes, que no me'n recordava, que han explicat gent del meu voltant, i la veritat que si me demanes quina és la meva part preferida, te diria de Mariona quan era petita, perquè el d'ara és com que la gent ho sap més, el té més fresc, ja ho coneixes, però això és un poc més secret en aquest sentit, i la veritat que és la part que m'ha fet més il·lusió. Jo, ja per anar acabant, clar, hi ha moltes curiositats i anècdotes en el llibre, però que el llegeixi, no? Sí, no sé si voleu afegir qualque cosa més que destacaríeu d'aquest llibre. Això la Mariona. Has de vendre el llibre. Passeu per allà a la dreta, el podeu comprar i us el firma la Mariona. Ella també vol firmar. Sí, totes dues. No, jo només dic que crec que a vegades a Felanitx no sé si són conscients de tenir una jugadora que és de les millors del món. A vegades ha costat situar-la a les llistes aquestes que fan a altres països o alguns mitjans. Enguany a la pilota d'or ha estat top 8. Tenir una felanitxera en aquest nivell crec que és espectacular, i jo estic molt contenta com a dona que la persona més important de la història del futbol a Felanitx sigui una dona i sigui una Mariona. Per tant, ens fa molt orgullosos i crec que en el seu llibre encara ho estarem més. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies per aquesta presentació. Realment no tenim cap dubte que gaudireu d'aquest llibre. A més, un bon regal de Nadal, ara que hi ha les festes, i segur que passarà molt de llegir-lo. Tenim un detall de la penya per vosaltres tres. La vicepresidenta de la penya de Marga Boyer ho explicarà na Mariona Queldantell, n'Antònia Quadros, que com vull dir, és la nostra cultural de Laia Coll, i Naina Galany, la presidenta de la nostra Junta Directiva Júnior, en Mataró.